L'escultura la descobrís que, sent molt jovenet, treballava en un forn a Vinaròs, al meu poble. El descobriment va ser casual perquè el panader que treballava allí comprava la revista Life. I vaig veure un reportatge sobre Andy Warhol i sobre Miguel Ángel. Aleshores vaig veure de colp i volta, com ja pots entendre, en un poble com Vinaròs, sense massa informació, i en els anys que corrien, que eren els anys 60 i pico, va ser tot un descobriment i va ser un colp que em va situar en una vocació, no sé exactament si és una vocació, però sí en una obsessió que continua fins ara. Sebastià, com a escultor, com a artista, és una persona que també ha tingut una gran coherència, igual que com a persona, durant tota la seva projecció, no? Sempre ha partit d'uns paràmetres que ha respectat, que no s'ha mogut d'ells, que podríem dir que són l'abstracció, d'un cantó, i la geometria, per un altre, però no una geometria rígida, freda, matemàtica, sinó una geometria calenta, ¿no? En todo caso, sería difícil, en dos rasgos, delimitar claramente cuál es el estilo o cuáles son las características que definen al artista plástico Sebastià Miralles, porque él siempre está en el límite. Él busca precisamente esa frontera que es rompeolas de contradicciones. Y toda esa vinculación a las diferentes texturas, ¿no? Al color, que remiten a un paisaje muy particular, el de Vinaròs, sus azules, sus negros, que recuerdan de algún modo al agua profunda, a un tiempo de la historia, de su historia vital, de ese tiempo de posguerra, de niñez, ¿no? Todo eso creo que de algún modo lo traduce en formas y en imágenes que subyacen en su trabajo. L'adolescència va ser una adolescència com la de tants joves, plena de sensibilitat, d'angoixes, de dubtes, que en aquella època hi havia al poble, en aquella comarca, la comarca del nord de Castelló, i que eren uns capellans molt progressistes i molt humanitaris, molt compromesos, que sobretot arrel del Vaticano II van prendre moltíssima consciència de tipus social, no?
Això per a mi va ser un detonant molt important perquè me va fer entendre que el món no era jauja, que el món era complicat i que el món se podien fer moltes coses i tot això va augmentar el meu idealisme d'una manera, no sé si exagerat, però bueno, molt potent. No? Aquest idealisme es va anar juntant amb que un petit cineclub que hi havia al poble escoltava a través de la ràdio, d'una ràdio, un transistor que tenia, escoltava jazz. Vaig descobrir Mahalia Jackson sense saber qui era, però també podies escoltar d'alguna manera a través de la ràdio a Bob Dylan o, en fi, totes aquestes coses que d'alguna manera estaven fora de la cultura, diguem, corrent del poble, no? I un bon dia, entre un altre company i jo, vam decidir, cosa que ja ho havíem anat parlant abans i tal, vam decidir vindre a València a estudiar escultura. I ens vam matricular en l'escola de Belles Arts, i vam fer l'examen i la sorpresa va ser que a la primera ja vaig aprovar fent un dibuix de l'estàtua de la Venus de Milo que jo no m'esperava haver fet mai, no? Els estudis en l'Escola de València realment són tota una novetat per a mi, però passen 3 anys i, francament, quizà no tenia unes expectatives clares de lo que volia, però sí que sabia molt bé el que no volia. I el que no volia era continuar en una escola que, d'alguna manera, estava com bastant obsoleta, no? En el sentit de la formació, etc. I ràpidament vaig pensar que me n'anava a Barcelona. Vaig conèixer el Sebastià a Barcelona, a Belles Arts, a la universitat, quan érem tots 2 estudiants. Ell venia de València i va ser rebut per tot el nostre grup amb una gran calidesa perquè ja va venir com a la persona afectiva i comunicativa que és. Vaig canviar la matrícula i en Barcelona me vaig trobar en una escola, aleshores encara escola, amb uns companys i amb unes inquietuds, hi ha uns compromisos molt més potents, hi ha que pensar que Barcelona, la Barcelona dels anys 70-71, el moviment obrer és molt potent, és molt fort, la Barcelona és un vivero d'associacions, de moviment polític, etc. I al mateix temps els artistes es reuníem en l'Institut Alemany, on se muntava una assemblea on participava el més florit i el més progressista del món artístic català. Era una persona, com us deia, molt comunicativa, era una persona amb unes arrels molt ben clavades, ell actuava de valencià i parlava el valencià, mai va perdre el seu accent, que tant que nosaltres li dèiem che.
Li dèiem Che pel seu parlar i li dèiem Che perquè anava amb una gran barba, amb una guerrera verda, que és el que s'estilava en els 70, i amb una boina. Era una persona que parlava molt del seu poble, de Vinaròs, dels vaixells, de la pesca, dels peixos, de l'horta, de la sínia. Tota aquesta càrrega dels seus orígens era molt important i també tot això va traslluint cap al seu treball. Un dels escultors que més m'ha influït i més m'ha interessat, sobretot en el meu període de formació, això estem parlant de la Barcelona dels anys 70, va ser Oteiza. Jorge d'Oteiza ha sigut per a la nostra generació tot un mestre, el qual no sols ha sigut un gran escultor, sinó també ha estat un mestre des del punt de vista de la filosofia de l'escultura, de com entendre l'escultura des del punt de vista de la vida, de com entendre la vida des del punt de vista del seu país. Época, el surrealismo español de Alberto, de Julio González, de Ángel Ferrand, están presentes en su obra. Luego el informalismo de Chillida, la gran aportación de Oteiza. Es decir, escultores importantes que están en su obra, lo mismo que están las grandes vanguardias como el constructivismo o el minimalismo. He visto cómo su obra se ha ido desarrollando a lo largo de estos años, desde el principio de los años 80 realmente en adelante, porque él se inicia realmente como pintor y queda finalista del premio Señera de Pintura. Esta es una de las características, a mi juicio, que hay que tener en cuenta a la hora de ver cómo, fundamentalmente escultor, él va a tratar pictóricamente las superficies de sus esculturas. Es una de las características suyas. L'atzar i el surrealisme. L'atzar, sobretot, sí que ha estat un principi en la meva vida. Sempre ha sigut una cosa darrere de l'altra que ha anat succeint, a vegades no, la majoria de vegades sense haver-ho planificat abans. I a mi el que m'interessa, en tot cas, del surrealisme, més que la part, diguem, onírica, és la part d'atzar que té en el sentit de que es produeix una escritura automàtica que forma part precisament d'aquesta relació que jo també trobo molt a fer quan estic dibuixant, no? La lectura m'ha fet aficionar a l'escriptura. I per què? Pues perquè pense també que escriure és una manera de pensar millor, és una manera de poder organitzar més el teu pensament i és una forma d'indagar també en aquelles estàncies de la teua ment que permaneixen tancades, no?
De fet, jo el que escric és poesia d'una manera absolutament aficionat, no pretenc en això ser un poeta, però això me serveix sobretot per a poder pensar millor les escultures, evidentment. No sols les escultures, sinó a través de les escultures pensar millor el món, pensar-me millor a mi mateix, pensar millor en les persones que t'envolten, no? Aquesta seria la qüestió. Es decir, es una persona humanística de gran formación cultural que alía e integra de alguna manera los aspectos de la cultura literaria con la cultura plástica. Y además tiene una mirada como muy sensible para las cosas que pasan a su alrededor. L'aura nocturna que t'adorna, ser irreal en somnis construït, cobra en el reflex lunar l'esplendor dels teus espais. El buit, en la seva atracció perversa, dilueix els fonaments ordits en la contemplació dels dies. La llum dels astres dibuixa l'escenari trencat amb l'ombra projectada dels esglaons i es traven les derives dels sentits en les breus estances de l'espai i s'ompli de contingència l'amor, de dins a fora i del cim al pla, desgranant així el text dels afanys escampats per la teua terra germinal. Però, sobretot, el que jo penso és que l'escultor treballa en les mans, evidentment, però treballa en el cap. Treballa en el cap a través dels sentiments, a través de les emocions i, sobretot, jo penso que és un treball intel·lectual. Vull dir que, de la mateixa manera que un escriptor tecleja el teclat de l'ordinador o de la màquina d'escriure o l'estilogràfica, l'escultor utilitza també diferents eines per a fer exactament el mateix, que és un treball intel·lectual. Això és el que jo penso. Penso que aquestes coses hi ha que desmitificar-les en certa manera perquè l'art o serveix per a la humanitat, serveix per als teus pròxims o tot el demés penso que és una pura fantasmagoria. I l'anècdota que m'agrada molt recordar és la de Giacometti, perquè ell parlava i li preguntaven en certa ocasió si hi haguera un incendi entre salvar un gat o una escultura, vostè què faria? I ell deia que naturalment salvaria el gat, no? Jo penso que sí, que hi ha que salvar el gat, hi ha que salvar a les persones, hi ha que salvar aquelles coses que estan vives. Si es cierto aquello que decía Péric, de que los amigos se pueden contar con los dedos de una oreja, entre esos pocos dedos, es decir, entre esos pocos amigos del alma, está Sebastián Miralles. A mi, que m'encanta la cuina, pense que parlar de textures, parlar de color, parlar de confecció, de sabors, d'olors, estem parlant de la fusta, estem parlant del ferro, estem parlant de fum, i jo pense que hi ha moltíssimes coses tant a nivell emocional com a nivell també conceptual. La cuina és algo que se cuina per a sobreviure, és a dir, mengem per a sobreviure, i l'escultura, de la mateixa manera que tot l'art, serveix també perquè el ser humà puga sobreviure en eixa buidor que tenim front al cosmos, front a la vida.
Bueno, Sebastián es una persona que le gusta disfrutar, que le gusta gozar de la vida, de los amigos, de los afectos y sobre todo de la familia. Creo que es como un gran padre, ¿no? Que disfruta cuando están sus hijos alrededor, poder hacer una comida de domingo y sentarlos a toda la mesa. I una de les coses que tinc sempre molt present és que el dia que ja no puc fer escultura o que ja pense que ha acabat el meu trajecte, pense dedicar-me a la cuina, pense dedicar-me a escriure, a veure si ho faig un poquet millor que ara, i a dibuixar. Pense que això seria un bon final d'una carrera artística. Podríem d'alguna manera relacionar-lo a vegades amb el minimalisme per la simplicitat, per la geometria, per la nuesa de continguts, però en canvi no el podem relacionar amb el minimalisme si veiem que és una escultura que té una part de sensualitat, que té expressivitat i que té simbolisme. Pintar o dibuixar és la primera exploració que a mi em permet atisbar aquelles imatges inconcretes, tot allò que d'alguna manera està en el subconscient, no? I el fet d'esculpir o fer escultura és concretar d'alguna manera aquestes exploracions que sobre el paper són ambigües però que d'alguna manera acaben sent concretes precisament a través de la forma i materialitzant-se a través de la matèria, siga bronze, siga fusta, siga ferro, siga cartró, el que siga, no? I aquesta experiència és la que d'alguna forma me conforma a mi i conforma el meu pensament. En su obra afloran sombras, fragmentos, ambivalencias. Son obras que más que asentar y decir verdades, están propuestas para ser miradas, para que la mirada del espectador sea quien complete la obra, la que le dé sentido. Es un espectador especial y me estoy refiriendo por ejemplo, al mirar en el jardín un brote nuevo, una flor que sale, hacer un encuadre fotográfico que luego le va a servir para alguna cosa, en probar nuevos sabores, en buscar diferentes condimentos y hacer algunos acentos a las cosas.
Eso lo convierte en una persona distinta. La inspiració és un compendi de moltíssimes coses que estan ahí. Vull dir, una és l'angoixa de viure, és també portar a davant totes aquelles inquietuds que no tenen un nom i que d'alguna manera es defineixen a través de la forma, a través de l'escultura, a través del poema. Inspiració és tindre ganes de crear coses perquè crear és erotisme i l'erotisme és vida, no?